Bé, hola de nou. A l'últim vídeo que he fet fa una estona us he explicat, us he recordat com s'ha de fer la mediatriu i la bisectriu d'un segment i d'un angle respectivament, i ara el que farem serà un exercici per posar-ho en pràctica. De fet, són dos exercicis a punt. Faré la meitat de la figura per un dels casos, que seria una estrella, i l'altra meitat de la figura per l'altre cas, que seria l'hèlix. Tot comença amb un punt, sobre el qual hem de fer una circunferència de radi que us donin. En aquest cas me l'invento perquè no és important. Per tant, punxem en el centre i fem una circunferència del radi que us digui. Sobre aquesta circunferència marcarem un dels diàmetres. Normalment jo sempre faig a l'horitzontal. És, no sé, una qüestió potser d'ordre o d'una posició coneguda i còmoda, quedant una cosa així. Ara, a continuació, el que farem és fer servir la mediatriu per calcular o per fer un diàmetre perpendicular en aquest. Ha de passar pel centre, per tant ha de ser just a la meitat d'aquí a aquí, i ha de formar 90 graus. Per tant, l'eina gràfica que tenim, que va perfecta per aquesta finalitat, és la mediatriu. Recordem, punxem en un dels extrems, obrim una mica més de la meitat i fem un arc de circunferència. Sense tancar el compàs, me'n vaig a l'altre extrem, exactament, punxem sempre de manera precisa i fem un altre arc. De manera que se'ns formen dos punts. I un cop tenim aquests dos punts, ara tirem el diàmetre perpendicular. Així. De manera que ja tenim dos diàmetres que ens formen els quatre quadrants de la circunferència. El que farem a continuació és dividir cada un d'aquests quadrants en dues parts iguals i posteriorment amb dues parts iguals més cadascuna d'aquestes parts. De manera que ens quedaran al final, si no recordo malament, 16 parts iguals. O sigui, amb dos passos ja ho tenim fet. Això sí, abans d'això, permeteu-me que faci un pas intermís que després em farà falta per aquesta meitat d'aquí, que és que buscarem o farem una circunferència de radi exactament la meitat de la gran. Per no equivocar-me, torno a fer la mediatriu. Fixeu-vos. Em marcaré el centre que hauria de tenir, o el radi que hauria de tenir. En aquest cas, el radi seria fins aquí. D'acord? Just aquí està la meitat d'aquesta distància. Doncs bé, farem una circunferència amb aquest radi la meitat. Insisteixo, això per l'estrella fa falta, però no. O sigui, podríem fer altres circunferències, però per la part de l'hèlix, aquesta, que és exactament la meitat del radi, serà important. Per tant, ja me la preparo. Bé, el que fem ara és, de cada un dels quadrants, insisteixo, l'hem de partir amb dues parts iguals. Per tant, com que és un angle i l'hem de partir per la meitat, fem servir la bisectriu. Aleshores, tinc un angle, per exemple aquest, està format per aquestes dues línies, per aquests dos segments, i el primer pas que fem amb la bisectriu era fer un arc que tallés els dos. Fixeu-vos que ja tenim aquest arc. Pot ser aquest o pot ser aquest exterior. D'acord? Perquè no molesti, perquè no destorbi, no m'equivoqui, perquè aquí està molt embolicat, agafaré d'aquí. Aleshores, agafo el compàs amb una obertura, la que considereu vosaltres, punxem en un dels punts que se'n formen, intersecció de dues línies, circunferència amb diàmetre, i faig una marca, un arc, per aquí fora, perquè no destorbi. El mateix des de l'altra punta de l'angle, que seria aquest d'aquí. Punxem i fem un arc. D'acord? I podem fer el mateix per aquest quadrant d'aquí. Punxem aquí, fem un arc de circunferència, punxem aquí dalt, aviam si caic al mateix forat, exacte, i fem un altre arc de circunferència. Que es creuen, ja tinc els dos punts. Podríem fer-ho aquí i aquí, el que passa que no és necessari, perquè si ho he fet bé, quan tiri una línia des d'aquest punt que m'ha sortit aquí dalt, passant pel centre, si allargo, tindríem ja partit el quadrant oposat, que seria aquest. I el mateix passarà en aquest cas. Si tiro una línia passant per aquesta marca i pel centre, teòricament
el quadrant oposat també estarà ben partit. Fins aquí? Aleshores, continuem. Ara tornarem a partir una altra vegada, ara ja no cada quadrant, sinó cada octant, en dues meitats iguals. Per tant, repetim el procés. Tenim aquest angle, el tenim marcat un arc al damunt, i agafant des d'aquest punt i des d'aquest l'obertura que vulgueu, farem un arc per aquí. Ara ho farem una miqueta més pràctic, per no anar repetint 40 vegades el pas. Farem un altre per aquí. Des d'aquí ja aprofito i marco per aquí. I des d'aquí el mateix. Marco i aprofito perquè és un costat compartit. Punxo aquí i ja faig la darrera marca. Per tant, el que hem de fer ara és el mateix. Agafem en la vostra casa el llapis o l'estrella de dibuix que tingueu, aliniem bé i tirem una línia per aquí. Veieu que es van partint en parts iguals. Una altra línia per aquí. Una altra línia per aquí. I una altra línia per aquí. Perdoneu si trigo una miqueta, d'acord? Potser penseu, jolín, que lent que va. Però és que s'ha de fer així, heu d'anar lents. O sigui, heu de quadrar perfectament les marques que passin exactament pel punt. Perquè si no, després se us torça, no us surt exactament igual i queda més lleig. Doncs bé, ara aquesta part i aquesta es fan de manera diferent. Aquesta part d'aquí ja estaria preparada per fer l'hèlix. Ara us ensenyo com. Ja veureu que és un procés repetitiu. En canvi aquesta, per fer l'estrella, sí que us faria falta que ara, en aquest moment, anéssiu fent diverses circumferències concèntriques. D'acord? A vosaltres us haurien de cobrir tota la circumferència. Jo només faré la meitat, perquè de moment és l'objectiu que tinc. Hauríeu d'anar cobrint, doncs això, circumferències, tantes com vulgueu. Quantes més, millor us pot sortir l'estrella. Una més. Teòricament podria anar cap a fora també, però bueno, si ja heu escollit aquesta mida, ja no cal que tireu més enllà. D'acord. Aleshores, la part de l'estrella, com es faria? Heu creat una xarxa, és una mena de teranyina amb molts punts que ens poden servir de referència. Aleshores, això amb regla, jo ho faré una miqueta més ràpid, el que heu d'anar fent és un patró. Per exemple, començo aquí i dic, doncs mira, vull pujar 3. Doncs amb un espai pujo 3. Després, puc baixar, per exemple, 1. Recupero la 1 que he baixat i torno a baixar 3. Pujo 3, baixo 1, pujo 1, baixo 3. D'acord? I això ho repetiríem a l'altra banda, quedaria simètric. Després podem fer una que sigui amb les puntes més allargades per aquí dintre. Per exemple, pot ser de 4 d'alçada. Doncs fem de 4 en 4. Hauríem d'anar fins aquí. Hauríem d'anar fins aquí. Aquí s'ha de vigilar de no equivocar-se, que a mi a vegades em passa, perquè després, si no, no us quadra, no us surt exactament igual, no us agrada. Però veieu? Es van formant com estrelles concèntriques, i això després és molt xulo perquè ho podeu pintar de colors, variat segons l'estrella, segons el quadradet, es poden fer molts patrons. Així es faria una estrella, ja us dic. Continuem cap a l'altra banda fins que es cobrís tot. Pel que fa el que seria l'hèlix, jo li he dit hèlix perquè fa una forma, és com una helicoidal, és com una turbina. El que heu de fer ara és, us n'aneu a cadascuna d'aquestes línies, i sobre la circunferència aquesta que hem fet, amb el radi exactament la meitat de la gran, exactament la meitat, punxem aquí en el centre i obrim fins al mig de la circunferència que hem fet, tant la gran com la petita. I aleshores fem un arc. Si ho hem fet bé, ha de tocar al centre i ha de passar fregant just a l'altra banda. I això ho repetirem per tots els punts aquests d'aquí.
Aquí en teoria m'he passat, bueno, de fet m'he passat, val? Això no hauria d'haver passat. Hem d'arribar exactament sobre la línia, així. Val? Aquí ja es comença a mesclar, queda una miqueta lleig, però bueno, és perquè veieu com es fa. Val? A partir d'aquí continuaríem cap a l'altra banda i per aquí doncs el mateix. Baixem, ara i anem fent. Per aquí quedaria una. Per aquí quedaria una altra. Fixeu-vos com vaig agafant el compàs, sempre és de dalt o de la pota que està per punxar, que serveix per punxar. Val? Aleshores, cadascuna d'aquestes parts doncs la podeu pintar del color que vulgueu. Per exemple, doncs, jo què sé, aquesta d'aquí es podria pintar de color blau cel, la segona es podria pintar de color vermell, i així doncs aneu fent un patró cromàtic que vulgueu, i que us aniria cobrint doncs, tota la circunferència al voltant amb aquesta mena de porcions, no? I que bueno, queda molt xulo. Tant l'estrella com aquest dibuix és una forma de practicar la mediatriu i la bisectriu que la veritat és que queda molt maco. Val? Doncs us animo a provar-ho i que us surti molt bé.